fem? Fem un gran guisopó, pas o pas. Home, la teva no, està la meua. Ja. Francis, què dius? Com has pujat, bé? Bé, molt bé. Llevant de dos cosetes que... Però bé, la veritat que bé. Ha sigut una gran pujada i estem a 2.700 metres. I ara Anem a passar la nit i a preparar-nos per demà per fer l'assalto al castillo. Al Gran Perdiguero. Perdiguero. Quarta vegada que el faig. Bueno, que el faig, no, que Intentes l'intente. No sé si és la testa de l'abono. Fabián, esta serà l'abono, segur. Fabi, esta pujada va dedicar per tu. Te toco. Bueno, ara després xerrem. Com us gitem. Esto... Estem així, ja fem-nos NH Hoteles. Bon dia. el cafenet. Són les 7 menys quart, una cosa així. I ara... Ja fem el cafenet i enseguida Preparamos para asalto al pujar per dalt Perdiguer perquè Mountain. ja us puc avisar que està ben ras. Fabián, està ras. Primera vegada que estic així. Ras. I segurament irem cap amunt i ja veurem després. Després vos contem. Anem informant-vos. Què us pareix? Molt bé. Tinc la vall d'Estors, la vall de Literola, el Ibón Blanco de Literola i això d'allí és la vall de Remunyer. Ja està. I tots aquests 5 són 3.000. Tots. Veurem que hi ha molta neu enguany, La cresta que la viola. De Perdiguero. Por fin, chato.
nosaltres pujarem. Igual. Mica d'ell, Pablo. Mica d'ell. Increíble, Francis, ¿eh? Este tramo... Una cosa així, no té més, eh? És una cosa així, no pas de molt, eh? Ande, Francis. Vas sobrat.
Què tal? Hola. Ah, sí, mireu que bo. Tinguem de tot, pistatxets, pa, sopa d'ave, que això mos vindrà de puta mare avui. Tinguem paté de la nostra marca, el veieu ahí o no? Unes fabuloses Frankfurt, Mel. salchipapa. Francis, què tal? La cresta d'avui. Avui, quants 3.000 han fet? 7? Avui han fet 7 3.000. 7. 7. Sí, Tota la cresta del Perdiguero. Què tal? pues hem començat per un terreny que prou de cudol i mos feia un poquet farragoset a primera hora i quan ja amb la lloma ja la teníem prou dalt ja hem començat millor, ja hem anat millor. I en el hito del Perdiguero ja crestejant un poquetet i la pujada del Perdiguero la veritat que molt bé. I d'ahir hem anat a un altre hito que n'hi ha que també estava ple de pedrots i d'això, però bé. I després, Les vistes, les vistes espectaculars, el matí vegem, el matí molt bo, molt de sol. i sol tot el matí, d'això. I després ja hem començat a baixar el Perdiguero per la vertient nord i hem anat fent La cresta, que n'hi ha tots els 3.000 que n'hi ha. El Pico Rollo, la punta de Literola, la aguja de Literola, la aguja inferior de Literola i ja està. Fins al coll. en alguns passeig d'això fins al coll, que ja hem baixat per un nevero a Libon. I de Libon pa Casí. Hem arribat, bueno, hem arribat a Quant de temps Libon. hem estat? Hem estat 6 hores, 6 hores 20 minuts. Sí. 6 hores 20 minuts. Pues hem estat així. Hem començat a les 8 menys 20 i hem acabat a les 2 en punt. Mel. I ara avui... Tenim previst acabar a les 4, per ahí. I també añadir que hem anat en... Sí, en uns xavals de... De- uns xicons xavals. De Villena, de Sí, la Canyada. de Villena. la Canyada, a Alacant. Molt bons. Molt, Bueno, molt han fet un bons. poquet de... Hem obert un poquet el pas. I res, ara soparem i a dormir. Demà baixarem a Benasque i estarem 2 dies descansant, o un dia i mig, millor dit. Sí, I la previsió és fer la neto, a veurem. sí. Sí, perquè han vist les possibilitats i tal, i el menys A veurem demà com està el sol. segurament sí, serà la nit. L'oratge, Sí, però la neto està molt bo, el glaciar està sencer, no com altres anys, i ara que està l'oportunitat, doncs, Ho farem. bueno. intentarem. mos vegem demà. Despilla y cierre. Ale, corto Ale. el cambio. Així estem en el que és el segon esmorzarot en altura. Avui ja mos queda poquet. Els únics víveres que mos queden uns fantàstics curassans acabem de fer. Que ara Francis hi baix a A fora de segur. Sabucó per ell. I res, i avui ja a baixar per baix. A terra ferma, Veure la meteo. per la meteo, pegar-nos una dutxeta Oh. Ah. Una dutxa i mitja hora. pa tornar a ser persona. I si tinc temps anar a comprar els campols, pegar una volta per Comprar pa. pa, víveres i tal. I descansar un poquet i demà si puguem, doncs, anar així cap amunt, si el temps ho permet, i si no, doncs, continuarem de vacances en el càmping, en càmping Aneto. I res més, continuarem informant. A les 9 i 10. I res. El campament base del Perdiguero s'acaba. 2 nits han passat allí. 2 nits. Està de puta mare, no? Sí, Molt bé les nits. molt bé les nits i molt bé I avui... l'estància. Avui sí que pareix que fa més mal dia. Està tancant-se tot. Només han vist una persona pujar. Sí que... I és diumenge. I fa més frescos que ahir. Ahir feia soler, que fa poc. Vull dir que han elegit bé els dies. Sí, Deixar la baixar, i ara a baixar el neveret. 3 horetes, suposo jo. Xino-xano. I res. Despedim i parlem després. Ale.